si l'Estat, com efectivament ja ho ha fet verbalment, ho bloqueja judicial i políticament en els propers mesos, o fins i tot quan es convoqui la consulta, el govern de la Generalitat ha de restar fidel a la seva gent i al seu Parlament i no acatar la prohibició de l'Estat espanyol i, per tant, celebrar o desplegar de forma unilateral la logística necessària per exercir el dret de decidir. I llavors aviam què passa, aviam com resol l'Estat espanyol el desafiament democràtic, és a dir, la determinació de societat i govern català de fer-ho possible. I què pensem que pot fer? Home, doncs, òbviament tenim seriosos dubtes de que tothom estigui per la labor, seriosos dubtes de diferents partits que estiguin per la labor en els propers mesos a treballar aquesta via. En tot cas, la nostra prioritat serà de forma no partidista, de forma, òbviament, no sectària, si es vol entendre, és a dir, no per benefici propi, treballar amb tothom qui faci créixer la idea i la pressió suficient per fer possible que el dia que toqui el govern estigui al costat de la gent i no al costat de l'Estat espanyol. Esquerra i Iniciativa han expressat la seva determinació a fer-ho tant sí com no. Òbviament, de qui més dubtem és del president, perquè si el president, diguéssim, clar que ho fa, no dubtaríem, no? És ell, en tot cas, qui té la potestat, qui té l'autoritat per signar la convocatòria i l'autoritat moral, diguéssim, per oposar-se a desconvocar-la una vegada estigui prohibida. Però volem veure també que és una determinació no només dels partits polítics, és sobretot de la societat, per entendre que és determinant en aquesta qüestió, en el conflicte democràtic que ara mateix enfronta la majoria social catalana amb l'Estat espanyol, és determinant que la institució ara mateix principal al Principat de Catalunya, és a dir, la Generalitat de Catalunya, la que ens és més pròpia dins de l'ordenament jurídic espanyol, es mantingui al costat de la gent en aquest conflicte i no acati la prohibició de l'Estat espanyol, però si no avançarem. Si no, ja es pot mobilitzar la societat el que vulgui, que si la seva pròpia institució o aquella que reclama pròpia dels catalans i les catalanes, quan arriba l'hora de la veritat, no es manté ferm al costat dels catalans i les catalanes i acata sense protesta, sense desafiament, sense insubmissió, sense desobediència, acata la decisió de l'Estat espanyol, és obvi que el conflicte dels catalans i les catalanes és un conflicte de passocat amb oli. És a dir, que l'Estat espanyol entendrà que és molt més fàcil liquidar-lo del que la societat està disposada a fer.